Bon dia a tothom. Farem aquesta xerrada en català, estava anunciada en català. Benvinguts a aquesta novena Fira de l'Alimentació i la Salut que organitzen Slow Food Terres de Lleida i la Dolça Revolució. Avui tenim el plaer d'introduir una xerrada al col·lectiu Eixarculant, concretament el seu portaveu Marc, anomenada Els aliments dels padrins. Què és eixarcular? Eixarcular és l'acció de desherbar, d'arrencar les herbes adventícies dels conreus de forma manual. Aquesta pràctica estava molt estesa abans de l'arribada dels herbicides. Ara, doncs, malauradament ja no està tan estesa. Però eixarcular, i en mans del col·lectiu Eixarcular, és quelcom més que això. És guardar aquestes plantes al sac, al davantal, a les butxaques dels pantalons, sense interrompre la feina, per posteriorment arribar a casa a amanir aquestes herbes i degustar-les. Eixarcular és nodrir-se, però no pas de qualsevol manera, de manera variada, rica, allunyada de tòxics, de mals hàbits. És, en suma, menjar per al benestar i per la salut. És incorporar els coneixements de les antigues trementinaires en la nostra dieta per no emmalaltir i evitar la terra plens de vitalitat. Eixarcular és, en suma, i en paraules del propi col·lectiu, recuperar el passat per transformar el futur. Aquesta actitud ens arrela en els ancestres, ens integra en l'entorn i ens capacita cap a un futur, sens dubte, ple de reptes. Però el col·lectiu no s'atura en el discurs. Li dona continuïtat en l'acció, sense permetre que aquest discurs s'esvaeixi en el no-res. Eixarculant organitza activitats infantils, tasts, dinars, xerrades i tallers, trobades, taules rodones, fires de productes silvestres. En suma, aquest col·lectiu encomana l'hàbit d'eixarcular. Mirant-los, no podem evitar que les preguntes brollin al nostre cap. Quins són els cicles de la natura? Qui el seu gestor? Nosaltres ens hem posat de part de la natura o d'esquenes a ella? Quina ha de ser la funció de la nostra memòria històrica? Bé, sense més, us deixem amb Marc Talavera, del col·lectiu Eixarculant. Molt bé, moltes gràcies. Em sentiu bé des de darrere, si parlo així? Millor amb el micro. Doncs parlarem amb el micro, cap problema, això rai. Si no sap greu, per això, jo xerraré dret i aquí davant, perquè això d'estar sentat no m'agrada i trobo una forma menys amena de fer una xerrada. Moltes gràcies a l'organització per tal de convidar-nos, gràcies per permetre'ns ser aquí i fer aquesta xerrada. Tal com molt bé ens ha presentat, nosaltres som el col·lectiu Eixarculant, el qui parlarà durant aquesta horeta i que us fotrà el rotllo soc jo, soc el Marc Talavera, però m'agradaria que també vinguessin aquí tres companys del col·lectiu Eixarculant, el Pep, l'Albert i l'Anna, que tots som el col·lectiu, no? Per tant, parlaré jo, però el col·lectiu, tal com bé defineix la paraula, som un grup de gent que treballem per un objectiu comú. Per tant, vosaltres quedareu amb la meva cara, amb la meva imatge, us agradarà, no us agradarà, però el que us agradi o no us agradi, pertany a tots, d'acord? Doncs bé, quin és l'objectiu d'aquesta xerrada, de la xerrada d'avui? L'hem titulat El paper d'allò que menjaven els padrins en l'alimentació del segle XXI. Hosti, els padrins, què menjaven els padrins, no? Hi ha alguns padrins per la sala, m'agrada perquè és un públic variat, hi ha gent gran, gent jove, gent de mitjana edat.
Segurament nosaltres, en el nostre dia a dia, mengem molts productes diferents, però segurament, i espero que ho comprovem durant aquesta hora, aquests productes són molt diferents dels que menjaven fa 50 o 70 anys de forma quotidiana. De moment diem que són simplement diferents, ni millors ni pitjors, simplement diferents. Què fem des del col·lectiu Xarculant? Tal com molt bé ens han introduït, intentem treballar per tal de recuperar tots aquells coneixements antics que antigament eren quotidians, com fer una marmelada, com aprofitar unes plantes que creixen al nostre entorn per tal de després amanir-les, com eixarcular els camps, però aquelles males herbes que dintre el sembrat molestaven, aprofitar-les per un altre ús, com fer que tot això ho recuperem a nivell teòric, però també que torni a formar part del nostre quotidià. Però alguns us podeu pensar, sí, ara aquest noi aquí ens fotrà el rotllo de què menjaven els padrins, però home, com sap ell què menjaven els padrins, no? Si aquest nano no té ni 30 anys, com ens explicarà què menjaven fa 80 anys si ni hi era? Bé, ens posarem en context, no? Els padrins, aquí els tenim, una gent gran amb qui hem parlat, hem segut, hem compartit converses, ens han explicat batalletes de la guerra, ens han explicat batalletes de les seves famílies, quan es va morir aquell familiar, quan a la guerra van matar aquell no sé qui, però també ens han explicat tot allò que feien en relació a les plantes. Ens han obert tota la seva vida, ens han dit que per menjar feien això, que quan tenien mal de cap feien uns bafos de saüc per tal que així es desencaparraven, que mataven serps blanques i amb el greix de les serps se'l ficaven a les punxes per treure les punxes, etc. I a partir d'aquí hem fet diferents experiments. Hem intentat veure si allò que diuen els padrins, que sempre és molt interessant a nivell documental, a vegades també és interessant per poder-ho aplicar al nostre dia a dia, però a vegades no, també hem de ser realistes. No podem pretendre fer tot allò que es feia fa 100 anys, avui, perquè la realitat, ens agradi més o ens agradi menys, és diferent. Hem fet experiments de cultiu de plantes, hem recuperat llavors, fem xerrades. I què ens hem trobat? Què és el que ha passat? Que aquest coneixement tradicional, allò que sabien els avis i àvies, com es transmetia? Com creieu que es transmetia? Oralment, clarament oralment. Perquè, pobra gent, eren molt savis, però d'escriure no en sabien. Es ficaven a voreta del foc, xerraven, feien tertúlia, i llavors explicaven les anècdotes del dia, explicaven rondalles als més petits, i mica en mica, anaven aprenent els petits, dels grans, i els més grans, dels més grans, i es anava transmetent el coneixement de generació en generació. Què ha passat ara? D'aquí, que aixequi la mà les persones a les quals els vostres avis us han explicat tot de coses d'abans, així amb passió. A veure, aixequeu la mà. Bueno, encara està prou bé. Però si ens hi fixem seríeu potser un 10-15% dels membres de la sala. Què ens hem trobat, doncs? Doncs bé, que al llarg d'aquest segle hi ha hagut un trencament en el que és la transmissió del coneixement. La roda del coneixement s'ha trencat. Aquells avis, aquella gent que ara tenen 80, 90, 100 anys, o aquells que malauradament ja no estan entre nosaltres, majoritàriament no han volgut explicar als seus fills o als seus nets allò que saben. Per què? Per diversos motius, sobretot per dos. Per la transformació de la societat, que ens ha abocat a una societat més moderna, més consumista, on el que és important és produir aliments en gran quantitat i no tant la qualitat d'aquests aliments. Una societat on el que estava ben vist era treballar en una fàbrica i no fer de pagès. Una societat en la qual aquests usos antics s'associaven amb les misèries de la guerra, perquè després de la guerra, a la postguerra, molta d'aquesta gent van haver de recórrer per força a tots aquests productes, tot i que ja els havien utilitzat abans. I degut a això, degut a la modernització de la societat i degut també al fet que ho associaven amb uns mals records de la postguerra, nosaltres, tot i que som la generació que té més estudis, no en tenim ni punyetera idea de tot això. Jo soc biòleg, tinc un màster, estic fent la tesi doctoral. Però tot això a mi no m'ho ha explicat ningú. Jo ho he estudiat anant a parlar amb aquesta gent gran que són els que m'ho han transmès. Però ni a la carrera m'ho havien estudiat, m'ho havien explicat, ni al màster m'ho havien explicat, i és ara, quan estic treballant, quan estic aprenent tot això. Per tant, jo sempre els dic als avis. Vaig a parlar amb un avi o una àvia i em diuen, bueno, si jo, nen, no en sé res de tot això, què t'he de venir a explicar? Doncs sí, tu en saps molt de tot això. Vostè
en sap molt de tot això. I encara que no li sembli, cada dia, quan jo o nosaltres marxem de parlar amb un avi o una àvia, sempre aprenem coses noves. I al final de l'entrevista, de la xerrada, diuen, ai, doncs potser sí que encara t'he explicat alguna cosa, Potser sí que encara sabia alguna d'aquestes coses. I estan com contents, no? Perquè veuen que allò que ells creien que no era útil, que no servia de res, doncs bé, han vingut uns nanos joves allà, se'ls han escoltat, i per tant, potser sí que allò es pot aplicar, es pot tornar a aplicar. Doncs una miqueta el que hem d'intentar és això. I contra què hem de lluitar, entre cometes? Doncs bé, contra molts canvis. Canvis associats a canvis en l'agricultura, canvis derivats de la Revolució Verda dels anys 70, que fan que els pobres pagesos, que aquí en tenim molts, segurament molts de vosaltres potser sou pagesos, es veuen abocats, no perquè ells vulguin, sinó pel propi sistema, a produir d'una forma que segurament no els agrada, han de comprar unes llavors que segurament no són les que més els agraden, han de tirar uns pesticides que segurament no els voldrien tirar, però és que si després ells han de viure i han d'alimentar la seva família, doncs potser sí que han de tirar aquests pesticides o ells creuen que aquest és el camí, no? Hem de canviar tot això, però també hem de canviar la forma que consumim, hem de canviar el fet que per un mal de cap ens fotem un ibuprofeno. Ostres, que sí, que l'ibuprofeno està molt bé i que hi ha moltes medicines químiques que estan molt bé per moltes malalties, però hi ha problemes, et fas un tall, et fas un cop. Que home, potser no cal que ens fotem una pastilleta sempre, no? Potser podem agafar unes herbetes, fer-nos uns bafos, fer-nos uns xarops, unes infusions, alguna cosa que és fàcil, sana, i que ens vincula, que ens relaciona una miqueta més amb aquest entorn natural. Una miqueta això és el que us he vingut comentant. Però aleshores, si nosaltres no sabem res i som a temps de recuperar aquest coneixement, la gent gran encara ho sap? Què en penseu? Sí. Sí? Perquè us en feu una idea, us ficaré un exemple. Vosaltres, a veure, farem una enquesta ràpida. Dels aquí presents, qui coneix més de 10 plantes que siguin útils per alguna cosa? Molt bé. Qui en coneix més de 20? Qui en coneix més de 30? Bueno, poquets, no? Ja són poquets. Cada cop som, pels que esteu aquí davant, potser la meitat en coneixien més de 10, que està molt bé, però en coneguessin més de 10, ja no hi havia pràcticament ningú, i que en coneguessin més de 20, algú aixecava tímidament la mà, que segur que les coneixia, però no ho volia mostrar gaire. Els avis amb qui hem parlat de mitjana ens han explicat usos d'unes 80 plantes silvestres diferents. 80, I eren aquella gent que ens deien que no sabien res. Potser sí que sabien alguna cosa. A més, de cada planta hi havia vegades que en feien més d'una cosa. En feien diferents remeis. En feien diferents productes per menjar. Per tant, hem parlat amb una 70ena d'hàbits i hem recollit més de 8.000 files d'informació. 8.000. 8.000 són moltes. Aquí incloem varietats agrícoles antigues, aquells tomàquets, aquelles peres, aquelles figues que ningú ja cultiva però que ells encara cultiven, aquella planta que feien servir per amanides i que recollien del camp, aquella fusta que feien servir per fer una forca per recollir la palla, aquelles branquetes que ficaven a la porta per tal que les mosques no entressin a la cuina, o aquelles plantes que feien servir per infusió pel mal de cap, o aquelles que ficaven a macerar amb oli per quan es donaven un cop que no els sortigués un blau. Tot això és el que ens han explicat. Per tant, sí, tota aquesta gent amb què hem parlat saben moltes coses. Però què passa? Ells ho saben. Però la mitjana d'edat d'aquesta gent és de més de 80 anys, són grans, els seus fills majoritàriament no en volen saber res d'aquestes plantes, i saben moltes coses, però no les fan servir. I cada dia diuen, mira, aquesta llavor que l'he estat cultivant durant 50 anys i que la va cultivar el meu besavi i el besavi del meu besavi, ja no la faré servir. Aniré al sindicat i compraré unes llavors d'un tomàquet que compraré el planter i serà més fàcil, perquè ja soc gran i jo amb això no m'hi veig amb cor. I això és el dia a dia. El dia a dia va passant. Per tant, amb quina dualitat ens trobem? Tenim una doble situació. Sabem moltes coses, però aquestes coses cada cop s'utilitzen menys. Som-hi, anem a mirar si això ho podem recuperar. La pregunta que us llancem amb aquesta diapositiva. Aquí ens estàs explicant moltíssimes coses, però aquestes coses realment són interessants, perquè ens podríem preguntar de forma molt lícita si aquestes coses ja no s'utilitzen, potser és que no tenen sentit, no? No us ho pregunteu vosaltres, això?
No? Vosaltres poder no, perquè per això esteu aquí. Però si féssim una enquesta a la població, anem a Lleida, anem a Barcelona, anem a Tarragona, anem on sigui, la gent dirà, eso son cosas de viejos. La resposta, aquesta, segurament seria molt majoritària, perquè és una cosa que es té menystinguda. Perquè vagi jo. Nosaltres tampoc no us volem convèncer de res. Us heu de fer la vostra pròpia opinió amb la informació que us podem aportar. Ara repassarem una miqueta què és això que menjaven aquests padrins. Us proposem de fer un viatge per tal que tots vosaltres pugueu descobrir què és allò que menjaven, com vivien. I després, que cadascú pensi, reflexioni i aquí fora tasti tot allò que aquella gent menjava o feia, si creu que hi ha alguna cosa que dir, ostres, això m'agradaria fer-m'ho per dinar. Això m'agradaria fer-m'ho per sopar. Bé, què menjaven? I ara em convertiré en el Pepito de Cal Busquet, un senyor de 94 anys, de la Lleva del Biberó. Vam anar a parlar amb ell i ens va dir, mira, tots aquests productes que tinc aquí són productes que feia servir de forma quotidiana. Coneixeu algun d'aquests productes, vosaltres? Parleu, podeu parlar fort, que si no us sento. Algú deia pomes. Aquestes pomes? Del Siri. Com es diu vostè? Molta gent. Són pomes del Siri. Clar, perquè aquí jo sentia pomes. Home, que m'esteu fotent el pèl. Ja m'ho penso que sabeu que són pomes. Si no estaríem malament. Però clar, no totes les pomes són iguals. Perquè us en feu una idea, a la comarca de l'Anoia hem documentat l'existència de més de 50 varietats antigues de pomes, només a la comarca de l'Anoia, que és un territori de 20 per 20 quilòmetres quadrats, més o menys. Imagineu-vos la quantitat de varietats que hi ha. I aquestes varietats, cap d'aquestes varietats que hem documentat, existeix a nivell comercial actualment. Cap. Per tant, sí, això són pomes. Però l'important és el que hem dit allà. Són pomes del Siri. Unes pomes allargades, molt afruitades, que fan moltíssima olor, que no es guarden perquè es tornen farinoses, però que són pomes de veritat. Doncs el Pepito, imaginem-nos que tenia tot aquest rebost d'ingredients per menjar. I ell començava el dia. Imaginem que començava el dia i el que acostumava a menjar, sobretot ara a la tardor, que estem així exposats a canvis de temperatura, feia una infusió. Una infusió de què? Feia un te? Feia un rooibos? No, ell ni te ni rooibos, que és molt respectable però no els coneixia. De què feia infusió? Doncs podia fer infusió de regalèssia, de grataculs, de timó, de romaní, de sàlvia, de plantatge, de malva, de flors de viola. Aquí tenim sàlvia, aquí tenim flors de viola, que van bé per la tos. Tenia diferents plantes que recollia al voltant de casa seva per tal de fer-se la infusió de bon matí. Segurament s'hi ficava, o no segurament no, s'hi ficava, perquè així ens ho va explicar, una miqueta de mel i una miqueta de llimona. I la mel se la produïa ell també, perquè tenien arnes. Sabeu com són les arnes d'abans? Sabeu com eren les arnes? Algú ho sap? Digui. Un tronc buit a dintre, No. Vostè n'havia vist. Vostè n'ha vist d'aquestes. D'on és vostè? de la Plana de Vic. De la Plana de Vic. Doncs a la Plana de Vic abans tenien arnes d'aquestes, que són un tronc, buit per dintre, Una pedra damunt. amb una pedra damunt, i allà dintre s'hi ficava l'eixam. Molt bé. Això és perquè veiem que a cada lloc la gent aprofitava els recursos de forma diferent. Aquests senyors de la Plana de Vic, a la Plana de Vic les arnes eren així. Nosaltres som de l'Anoia. I les arnes estaven fetes amb canyes. Imagineu-vos com si fessin un cistell, agafaven les canyes, trenaven una cosa com si fos una àmfora, una estructura ovalada, per entendre'ns, en forma de pilota de rugbi, però amb els dos costats plans, i amb què ho revestien? Perquè un cistell les abelles s'escaparien. Doncs molt senzill, agafaven merda de vaca i ho emboinaven tot amb merda de vaca i allà dintre ficaven les abelles. Sí? Com? Bucs, poder sí, que en deien bucs. Sí, de suro segurament eren cap a la zona de la Plana de Vic, del nord, segurament en deien bucs i estaven fets de suro. A l'Empordà, perquè és allà on hi havia alzines sureres. Fixin-s'hi
que a cada territori utilitzaven els materials que tenien més a l'abast. A l'Empordà tenien els inasoreres, utilitzaven el suro. A la Plana de Vic devien tenir molts bons arbres i utilitzaven els arbres. A l'Anoia hi havia moltes canyes i utilitzaven la canya, però quan puges en el turó la canya desapareix. No passa res fent servir una altra liana, la vidauba, per fer el mateix que feien amb la canya ho feien amb la vidauba. Doncs bé, el Pepito ja tenia la seva mel que es produïa, les llimones evidentment devien venir de baix a l'Ebre perquè aquí fa massa fred per tenir llimones, i les seves infusions es feia una infusioneta. Clar, la infusió cada dia era diferent perquè tenia molts pots d'herbes que podia fer servir per fer infusions. Diverses barreges, un dia estava amb la panxa esverada, s'hi ficava una miqueta de camamilla, una mica de Maria Lluïsa, que va bé per la panxa, un altre dia tenia una miqueta de mocs, s'hi ficava arrel de malví, una mica de malva, que va bé també per estovar la mucosa branquial, si era la seva senyora, no?, i tenia problemes així de la regla, problemes de les dones, que se'n deien abans, perquè clar, abans això de la regla no es parlava, eren problemes de dones. Doncs per aquests problemes de dones doncs agafava una miqueta de sàlvia també, Maria Lluïsa, Puniol a vegades, i això doncs semblava que li calmava una miqueta aquests dolors d'abans, no? Aquí tenim diferents infusions, cadascuna té colors diferents i totes estan fetes en plantes que podríem recollir tant a la Plana de Vic com a la Noguera, com a l'Anoia, com al Tarragonès, plantes del nostre entorn. I home, també menjava una mica, no, aquest senyor? Doncs per acompanyar aquesta infusió podia recollir unes flors silvestres. Coneixeu aquestes flors? Sí, és un all. Un all. Un all silvestre. Algú ha menjat flor d'all? Us agrada l'all? Sí? L'all silvestre és un all que surt a la primavera, entre el març i el maig, més o menys, fa unes floretes roses molt boniques, no? Almenys a mi m'agraden molt, i aquestes floretes tenen la peculiaritat que, clar, tu te les menges, al principi tenen un gust dolcet, com de nèctar, com qualsevol flor, no? Però després les mastegues i tenen un gust d'all. Per tant, és una dualitat curiosa, són boníssimes, i el Pepito també ho feia, agafades sobre una llesca de pa, amb un rajolinet d'oli, i aquestes flors era com un pa mall, però diferent, curiós. I les flors de sota són la rabanissa. Coneixeu la rabanissa? Rabanissa, citrons... És una flor de la família de les cols i la mostassa. Aquesta flor, quan te la menges, pica una miqueta. Sabeu la mostassa? Doncs la mostassa, quan ens la mengem, pica. Doncs això és el mateix, té un regustet picant, que va molt bé també per acompanyar una amanida, o per acompanyar uns plats, o per simplement, quan estava passejant pel camp el Pepito, doncs agafava i se'n menjava una miqueta, com que ara es menja un xiclet, ell menjava una d'aquestes floretes. I bé, imaginem-nos que el Pepito estava treballant, i ara a l'hivern una de les feines molt habituals que es feien eren fer fogots i feixos. Algú coneix això, els fogots i els feixos? Algú havia anat a fer feixos? Algú sap? Vostè ho sap? Els feixos eren els que es feien servir els forns de pa per escalfar els forns i es feien amb el que sobrava de quan tallaven els pins, que ara feix al bosc. De palla o de llenya, de lo que sigui, era un feix. Us ho explico tots perquè potser alguns no us heu sentit. Un feix no era res més que branques de diferents arbres i arbustos del bosc que la gent a l'hivern, que és quan hi havia menys feina al camp, tallaven i feien uns feixos, un manat, amb aquests troncs de romaní, de pi, de garrigó, de garric, d'alzina. I aquests feixos, per què els feien servir? Doncs home, abans no hi havia ni gas, ni electricitat, ni butano, ni bioetanol, ni cap cosa d'aquestes, que hi havia com a energia carbó i llenya. Per tant, els forns de pa anaven amb feixos, les bòbiles on feien la ceràmica anaven amb feixos, tot anava amb feixos. I aquests feixos els recollien al bosc. Per tant, mentre segurament estaven fent feixos, trobaven diferents fruits silvestres. Que els coneixem, aquests fruits silvestres, o no? Cireres de pastor. A la dreta tenim una cistella de cireretes de pastor. I a l'esquerra tenim un recipient amb grataculs. Grataculs o roser silvestre. Són dos fruits silvestres que són molt bons, porten molts nutrients, porten molta vitamina C. De fet, el gratacul porta més de 100 vegades vitamina C que una taronja. És molt i molt nutritiu. I aquella gent, doncs, quan estaven treballant, oi que nosaltres piquem unes galetes? Doncs ells agafaven i aquests arbustos que tenien aquests fruits silvestres obtenien
i anaven menjant, que si un gatacut per aquí, que si una mora per allà, que si una cirereta de pastor més enllà, i es anaven passant. Després aquests feixos els agafaven i els portaven al forn, i si jo portava 400 feixos al forn, després tenia dret a 400 pans, de tal forma que quan anava a buscar el pa al forner, el forner em tatxava d'una llista i em deia, tu m'has portat 300 feixos, doncs tens dret a 300 pans, i cada dia anava restant, de forma que aquella família que portava els feixos al forner tenia el pa pagat, per dir-ho d'alguna manera, durant tot l'any. Ens imaginem ara anar a fer feixos i portar-los al forner? Això no ho tornarem a fer. Però potser sí que podem intentar que el pa torni a estar fet amb bon pa i torni a estar fet amb forn de llenya. Això potser sí que es pot fer, no? O potser quan aneu a buscar bolets, si veiem aquesta planta, ostres, aprenguem-la a identificar i en lloc de fotre'ns el xiclet que portem a la butxaca, mengem-nos un parell d'aquestes cireretes de pastor que són molt bones també. Bé. No són tòxiques? Com? Constipat. Tot constipat, sí. Constipat, no hi ha pas una altra cosa més. Digui, expliqui. No, jo agafo un 10-12 i les faig bullir d'un pot, d'un tupí, el que sigui, quan són ben bullides, agafo una forquilla, el que sigui, ben remenat, que surti tota la gelatina de dins, però molt ben colat perquè porta molt d'aresta. Porta molt granet, fan unes llagoretes molt petites, molt petites. Doncs allò tu prens, en prens uns 2 dies seguits el constipat fora, Ja ho sabeu. Aquella senyora que segurament si hagués anat a parlar amb ella m'hagués dit que no sabia res i ens ha explicat 3 coses que no sabíem. Almenys jo no en tenia ni punyetera idea. Per tant, gràcies. Amb les cireres de pastor. Jo el que havia sentit és que feien servir la soca de la cirera de pastor, de la soca de l'arbre, pels constipats i per fer baixar la pressió. La grana, doncs ara ho farem. Demà aniré a buscar bolets i faré xarop amb cireres de pastor. Ja li explicaré si m'ha anat bé. Abans m'hauré de constipar, però bueno, no trigaré gaires dies. Bé, seguim. Ah, això sí que és bo. Després parlarem dels licors. Molt bé. Sortint del bosc, el Pepito se'n tornava cap al seu terreny i collia una pera. Coneixeu aquesta pera? Pera d'hivern? M'agrada aquesta resposta a pera d'hivern. Algú ens pot explicar què són les peres d'hivern? Expliqui. Què vol dir això de pera d'hivern? Us ho preguntaré diferent. La pera d'hivern és una pera o són moltes peres? Són peres que estan recollides i que se guarden millor, potser. Però què és una pera o són moltes? Perquè sap què passava? Nosaltres anàvem a parlar amb els avis i ens deien, sí, nosaltres abans teníem unes peres d'hivern que eren boníssimes. L'altre deia, sí, teníem unes peres d'hivern que eren boníssimes. Vam dir, bueno, doncs a la tardor anirem a veure aquestes peres, no?, com són. I les peres d'hivern del Pepito, de la Maria Antònia i del Sisquet no s'assemblaven amb res, s'assemblaven amb un ou i una castanya. Què eren les peres d'hivern? Ara, Nufri té unes cambres frigorífiques gegants, no?, on hi guarda totes les peres durant tot l'hivern. De fet, i al març tenim peres i podem menjar peres durant tot l'any. Abans la gent anaven a Sant Blai, sabeu què és Sant Blai? És la diada on es anava a beneir el menjar per no t'agafés mal de coll, que és el febrer, i portaven a beneir peres. Com s'ho feien aquella gent per conservar aquestes peres? Molt senzill, eren les peres d'hivern, però de peres d'hivern segurament n'hi ha de 40 menes diferents, perquè una pera d'hivern no és res més que una pera que es cull ara, a l'octubre, quan és dura com una sabata, que no te la pots ni menjar. Verda, es posa en una caixa envoltada de palla i es deixa durant tot l'hivern a les golfes. I aquella pera va madurant, mica en mica. I al novembre tu pots menjar peres d'hivern. I al desembre tu pots menjar peres d'hivern. I al gener pots menjar peres d'hivern. I al febrer pots menjar peres d'hivern. De tal forma, aquella gent que tant ens diuen que no sabien res, eren més llestos que ningú, perquè si ara nosaltres ens fessin conservar una pera fins al febrer, la pera estaria podrida abans de Tots Sants, sí? Per què? Perquè les peres d'ara no són peres com les d'abans. De les 50 menes de peres que hem documentat, només una, la pera llimonera, existeix encara de forma comercial actualment. No és que les peres d'ara no siguin bones, però potser aquelles peres d'abans tampoc eren dolentes, no?
Si el Pepito les buscava i les menjava, per què no? Aquesta pera, concretament, és una pera d'hivern que té un altre nom que es diu pera de codony, perquè s'assembla una miqueta amb un codony. A tota la noia li queda un arbre. Un arbre, Imaginem-nos. I moltes d'aquestes varietats de què us estic parlant només anem aconseguint recollir, de moment, la descripció oral, el testimoni oral. Però de trobar l'arbre, moltes encara no n'hem trobat cap. Imaginem-nos lo amenaçat que està aquest patrimoni. Jo en tinc 4 al jardí. De peres de codony? Molt bé, doncs va, ja en tenim 5. Perfecte, un aplaudiment per aquesta noia, va. Després ja em diràs l'adreça, vale? Bé, el Pepito va anar a veure un amic seu, perquè ara és època de començar a plantar els llegums. Cigrons, faves, llenties, herb, besses, fejols, guixes. El senyor Josep, el Josep de Cal Rosó. El senyor Josep va agafar i van ficar amb el Sisquet, amb el Pepito, perdó, el Sisquet vindrà després. I van dir, escolta tu, aquestes llavors que tens tu ara, que me'n podries deixar unes quantes? Perquè clar, l'any passat vaig veure que aquells cigrons se't van fer molt bons, Sí, ja te'n donaré unes quantes, ja te'n donaré unes quantes. I van fer uns intercanvis de llavors, no? Això és una imatge real, de tal com aquest senyor, el Josep de Cal Rosó, té les llavors. Per tant, van xerrar, van fer la xerradeta, van intercanviar llavors, i després van dir, anem a dinar. I què van dinar? Què menjaven abans aquesta gent? És una truita? Què creieu que és aquesta truita? D'espàrrecs. No, aposteu. És una planta que coneixeu tots. Ortiga. És una truita d'ortiga? No, una truita d'ortiga. Quan els expliquem sobretot als nens o segons quina gent que no en sap gens de plantes, però et menges les ortigues i com ho fas per no picar-te? Algú es menja les ortigues aquí? Va, que algú ens expliqui com ho fan, aquest secret màgic. Cap. Les ortigues piquen? No! Reixes el bou, es posa la paella i no piquen. Ah, però això es manxa, vostè és mac o no? Ah, collons. No has de posar massa. Digui, el noi de darrere. El que agafo jo són els brots tendres. Però els brots tendres també piquen? I com ho fas perquè no piquin? Si pica ja va bé. Si pica ja va bé. Jo us explico un secret, però no ho digueu a ningú, vale? Les substàncies que fan que les ortigues piquin és una substància que s'anomena termolàbil. Què vol dir? Que quan l'escalfem per sobre d'uns 60 graus desapareix, es desintegra, es volatilitza. És tan senzill com no menjar-se les ortigues crues. Qualsevol cosa que facis on les ortigues estiguin cuites, una truita, un remenat, un saltejat, les afegeixes amb un guisat, les ortigues no picaran i seran tan o més bones que uns espinacs. Ells ho sabien i ells en feien d'ortigues. A l'hort les ortigues els hi molestaven, però aquelles ortigues que els hi molestaven a l'hort perquè no deixaven créixer els enciams, les recollien i les feien servir per fer unes truites delicioses. Ni millors ni pitjors, que els que puguin ser amb espinacs o amb espàrrecs, diferents, una opció més. I bé, imaginem-nos que ha passat un any i el Pepito ha collit aquelles llenties que li havia donat el Josep. I aquelles llenties, feia una amanida de llenties, però no tenia tomàquets, perquè clar, tomàquets ara, podem fer una amanida de llenties al febrer i fiquem tomàquets, però els tomàquets, per algú que no ho sàpigui, són d'estiu. Al febrer jo planto un tomàquet i el pobre tomàquet ni surt, a la primera glaçada es mor. Aquells tomàquets que abans no existien no eren un impediment, perquè eren substituïts. Doncs hi havia pastanaga, hi havia blat de moro, que tenien conservat durant tot l'any i que feien bullir com si fes un llegum, i tenien herbes silvestres, i ficaven menta, i ficaven farigola, i ficaven sajolida, i ficaven lladrecà. Algú sap què és el lladrecà? La milfulles? La milfulles, Achillea millefolium, amb nom científic, és una planta que es troba des del Montsec cap al Pirineu. Al límit sud es troba a l'Anoia i al Bages. És una planta que va molt bé per problemes digestius, però a part les fulles petitetes, tallades i ficades a l'amanida, són boníssimes. Quina és la gran demostració d'aquesta planta es feia servir molt? A l'Anoia aquesta planta pràcticament no hi és. Però en moltes cases de pagès hi havia una torreta amb lladrecà plantat. Per què? No per fer bonic, no. Per menjar. Sí? I per fer servir quan tens mal de panxa.
Doncs aquí tenim aquest platet de llenties. També podien fer un plat de bledes silvestres, aquestes que neixen soles, també se les menjaven. Què més es podien menjar? Algú viu a vora algun riu? A vora el riu Sió, a vora el riu Corb? Algú coneix aquesta planta? No són espàrrecs, us dono una pista. No? Fins ara ho havia sabut tot, És una planta de la qual se'n fa cervesa, o es fa servir per la cervesa. Això és llúpol. Aquests brots són brots de llúpol. La planta del llúpol, que és de la família de les cannabàcies, de la marihuana, per entendre'ns, sí? Que ningú se la fumi, sisplau. El fruit femení es fa servir per tal d'afegir a les cerveses i donar-li un toc d'amargor i ajudar a conservar. Però els brots tendres sempre s'han de coure, no es poden menjar crusos, són deliciosos com espàrrecs. I quan surten? Doncs a la primavera, al mateix moment que surten els espàrrecs. I com els he de fer? Doncs de la mateixa manera que fem els espàrrecs. Oi que no us explico com fer els espàrrecs? Doncs tampoc us he d'explicar com podeu fer el llúpol. Si viviu en un lloc vora d'un riu, segur que teniu llúpol. Seguríssim. Seguríssim, seguríssim, seguríssim. Què més podien fer? Imaginem-nos que van anar al Pirineu. Vam anar al Pirineu, vam trobar ortigues, vam trobar plantatge, vam trobar unes fulles de rosella, vam trobar unes fulles de colitxos, i això em vam fer una truita deliciosa. Oh, i això, hi ha algun pagès a la sala? Algú que tingui hort? Algú coneix aquesta planta? No m'ho crec. Blet? Algú coneix el blet? Algú, ho farem diferent, algú té al seu hort unes plantes que creixen al mig de l'estiu, sense aigua, que es foten altes així, i que no hi ha manera de matar-les? Sí? Doncs és aquesta planta. Però si no sabíeu, vosaltres, blet, vosaltres, us presento. Aquesta planta dona molt pel sac a l'hort. Dona molt pel sac perquè a més fa molta ràbia, perquè la veus, que se t'està secant tot i que se t'està morint tot i que tot està sec, i ella surt i creix i no plou, però ella creix, i floreix, i fa llavors. I dius, com s'ho fa? No ho sé com s'ho fa, però s'ho fa, i existeix. Aquesta planta, per què creieu que es fa servir? Són blets. Ara aquí fora en podreu tastar. Hem preparat unes truitetes de blets. Us agrada la truita d'espinacs? La truita d'espinacs és tan o més bona que la truita de blets. I la truita de blets és tan o més bona que la truita d'espinacs. Són boníssimes. Per què? Perquè són plantes de la mateixa família. El blet i l'espinac són dues espècies de les xenopodiàcies. I el cisquet, un altre amic del Pepito, ho sabia i feia truita de blets. I ell i la seva senyora anaven a recollir aquests blets que els hi molestaven a l'hort i feien truita. Com? Doncs tal com feien truita d'espinacs. No té cap secret. Què més? Avancem. Quina carbassa. Sabeu com es diu aquesta carbassa? Molt senzill. Oi que era una carbassa que feien servir per menjar? Era una carbassa bona per menjar. I tu li preguntes a la senyora, és la Francisca. La Francisca que té aquesta carbassa. Francisca, però, a veure, ja sé que aquesta carbassa és per menjar, però digui'm quin nom té. No, carbassa per menjar. Però després t'anaves a la Teresa i deia, no, aquesta carbassa és la carbassa per menjar. I deia, no li deia cap nom, no, carbassa per menjar. Què us vull dir amb això? Que nosaltres, per exemple, hem recollit 60 carbasses per menjar, però fins que no veiem com és aquesta carbassa per menjar, no sabem si és allargada, si és grossa, si és petita, perquè darrere d'aquest nom de carbassa per menjar recull totes les carbasses que no es donaven als porcs, perquè hi havia la carbassa pels porcs, que es donava als porcs, i la carbassa per menjar, que era per menjar per les persones. Per tant, aquesta és així, i la feien sempre guisada amb fesols, amb mongeta seca, i les carbasses per menjar d'una altra casa seran diferents. Imaginem-nos que hem dinat i que hem menjat tot de verdura, però abans el que no podia faltar en cap àpat era el pa. Aquest pa, amb què el sucaven? Tomàquets de sucar pa, tomacons, li dieu d'alguna altra manera? Tomàquet de penjar. Però aquests tomàquets de penjar passa encara més exagerat que amb les carbasses.
Si hi havia carbassa per menjar, hi havia tomàquets de sucar pa. Com? També en diuen preservar, tomàquets de serva. Tomàquets de serva, tomàquets de sucar pa, tomàquets de penjar... És tota la mateixa. Tot és la mateixa. I cada casa, aquests tomàquets, després hi ha una diapositiva on ho veureu, són diferents. Hi ha tomàquets de penjar allargats, que semblen un ou de guatlla, d'altres que semblen un ou de colom, d'altres que semblen una pilota, d'altres que són plens, d'altres que són buits, d'altres que fan una cassoleta, d'altres que són grossos, que dius això, per penjar no ho sé, però per amanir seria bo. I tenim, amb un mateix nom, unes 40 varietats de tomàquets per penjar que són diferents. Si algú et demana, passa'm una llista de les varietats que tenien la gent gran abans. No, no li pots passar aquesta llista. Perquè ell has dit tomàquet de penjar de Cal Rosó, tomàquet de penjar de Cal Sisquet, tomàquet de penjar de Cal Angelina, tomàquet de penjar perquè cadascun és diferent. De què ens pot servir això? Doncs és una reflexió també, no? Perquè aquella gent abans, si la Teresa perdia el seu tomàquet de penjar, li podria demanar el Sisquet. I el Sisquet li podria demanar el Pepito. I es anaven intercanviant llavors. I aquelles llavors es anaven barrejant i es anaven generant noves varietats que s'anaven conservant. Però en algun moment aquesta gent havien d'anar a una botiga i dir-li, escolta, dona'm un tomàquet de penjar a una carbassa que l'he perdut. No, evidentment que no. Què vol dir això? Vol dir que abans tota aquesta gent eren sobirans des del punt de vista alimentari. Què vol dir la sobirania alimentària? Ho sabeu? Sí? Que és suficient. Quan som sobirans sobre alguna cosa, sobre el que sigui, vol dir que podem decidir per nosaltres mateixos què fem en relació a aquell tema. Si som sobirans respecte a l'alimentació, què vol dir? Vol dir que nosaltres mateixos podem decidir què fem en relació a l'alimentació. I què vol dir això? Vol dir que podem decidir què plantem, què collim, què conservem, amb qui ho intercanviem, com ho conservem. I abans, les cases de pagès tenien molts problemes, molts, i no cal que tornem endarrere perquè hem avançat moltíssim. Però en això potser sí, perquè abans ells eren sobirans des del punt de vista alimentari. Per què ho diem? Perquè ara estem a l'extrem contrari. Si abans no compraven cap llavor, no compraven cap adob, no compraven cap herbicida, ara a un pagès li preguntes quina varietat de blat estàs cultivant. I el pobre és que no té la manera de saber-ho perquè et diu, és que fill, cada any me la canvien, cada any me la fan comprar, cada any és diferent, i ja no sé quines menes treuen, però jo vaig allà i compro el que fa falta. Què vol dir? Aquest pagès no està escollint què planta, està plantant el que li venen. I qui li ven? Doncs li ven el senyor del sindicat, sí, d'acord, però aquell senyor pertany o compra els productes amb una gran empresa multinacional que es pot dir Bayer, es pot dir Syngenta, es pot dir Monsanto, que controla no només el mercat de les llavors, sinó també controla el mercat dels adobs i també controla el mercat dels herbicides i t'intentarà vendre una varietat que tu hagis de plantar perquè li tiris un adob que també produeix ell mateix i que a més aquesta varietat sigui resistent sigui molt delicada per una mala herba i aquesta mala herba, doncs curiosament la mateixa empresa ha desenvolupat un herbicida que et matarà aquella mala herba, no? Això és no ser sobirans. I no ser sobirans amb l'alimentació és quan nosaltres anem al supermercat, per exemple, i no sabem què comprem, no sabem d'on ve el que comprem, no sabem allò que comprem com està fet a nivell social, a nivell ambiental. Això és el que ha passat. I aquest és realment el gran canvi que hem de fer, no? Donar la volta a tot això. Com ho podem fer? Doncs intentar que aquests tomàquets que té el Pepito, que té el Sisquet, es puguin sortir del celler on estan penjats i que més gent els pugui conèixer. I que en lloc de comprar uns tomàquets de sucar pa, que tu els agafes i dius això que és un tomàquet, és un tros de plàstic per una cuineta nen petit, doncs tinguin uns tomàquets que diguis, hòstia, això té una mala pinta terrible, però te'l suquis al pa i et suqui el pa. No? Si tu vols un tomàquet per sucar pa, és perquè et suqui el pa, no per fer bonica a la cuineta. Si tens un nen petit i li dones fruites a la cuineta, ja els hi compraràs de plàstic, no cal que compris uns tomàquets que semblen de plàstic. Molt bé, seguim. Què més podien fer abans? Aquest pa el sucaven sempre amb oli, però aquest oli què hi podem fer perquè tingui més bon gust? O què feien perquè tingui més bon gust? Olis aromatitzats. Senzill, molt senzill s'ha de fer olis aromatitzats. Com es fa? Cal una carrera per fer-ho. Agafes l'oli, agafes la planta, planta, oli, oli, planta. Introdueixes la planta dintre l'oli, puf, tapes el pot i t'esperes un dia, 2 dies, 3 dies i fas servir aquell oli. La gran complicació,
Per què no fem servir olis aromatitzats? No ho sé, després en provareu algun i segurament estareu d'acord amb nosaltres que de dolents no ho són. Doncs mira, agafeu el setrill de casa, aneu al pati o al bosc de davant de casa, agafeu una branqueta de romaní, una branqueta de timó o una branqueta de sajolida i poseu a dins. I quan s'acabi aquell oli amb la sajolida hi fiqueu una mica de timó i quan s'acabi el timó hi fiqueu una mica de fonoll i provareu nous gustos. Nous gustos que alhora us faran pensar en quines plantes hi heu posat i us faran pensar quin sentit té conservar aquell entorn on creixen aquestes plantes. Us faran pensar què tenim més enllà de les nostres ciutats, ens faran pensar en la nostra vinculació amb el territori, en el fons. Si m'allargo molt, em talleu, Cap problema. Anem avançant. Una altra varietat d'abans. Préssecs de vinya. Què més podem tenir? Les pomes del ciri. Raïms. Aquí volia arribar jo. Raïms. La Catalunya central, comarques del Bages, Plana de Vic en part, Anoia, antigament estava ple de vinya, ple de vinya. I la vinya es va arrencar quan? Quan van arribar les cosetxadores, quan van arribar els adobs químics, perquè era molt més fàcil passar amb un tractor que no pas anar allà, anar a esporgar el raïm, anar a collir el raïm. I què es va perdre, a part de les varietats de vinya tradicionals? Doncs es van perdre moltes altres coses. Perquè el raïm, encara que no ens ho sembli, és, o era, un recurs molt important per produir molts i molts aliments. Per què el raïm era tan important? Va, penseu i responeu mentre jo bec aigua, Com? Sí, no, això ho donava per suposat. Evidentment la gent es feia vi, cadascú es feia el seu vi. Bueno, sí, ara hi fiquen moltes putingues al vi, però no parlava del vi, ho he donat per suposat. De vi tothom se'n feia, però a part del raïm servia d'una altra cosa. Panses, molt bé, què més? Què és l'important del raïm? Imaginem-nos abans, no hi havia neveres. També, us explico. Abans no hi havia neveres, no hi havia congeladors. De diners per comprar coses n'hi havia pocs. De sucre n'hi havia, però era un producte de luxe a la postguerra. Aquella gent, durant els mesos d'hivern, que no tenien res per collir directament del camp, com vivien? Doncs vivien amb productes que conservaven, com les peres que hem parlat abans, i que els donaven energia durant aquests mesos d'hivern. Podríem parlar de la tupina de porc fregit amb oli, conservat amb la tupina, però no hi entrarem aquí. Per què és important el raïm en aquest sentit? Pel sucre, molt bé. Aquesta senyora aquí davant es mereix un tros més de truita al sortir. El sucre. El raïm porta molt i molt sucre. Per tant, en un context en el qual el sucre era car, què feien? Mireu, agafaven raïms. L'Emilio Soler Corbella, 94 anys. Amb les varietats de vinya que té l'Emilio. Són 6 varietats barrejades amb 50 ceps d'abans de la filoxera. Són ceps molt i molt vells. Les vam poder identificar totes. Varietats que el Google en major part no coneix. Si no els coneix el Google, imaginem-nos. Aquesta, per exemple, vam haver de visitar més de 15 avis perquè ens diguessin el nom. Montònega vermella. L'Emilio, pobre, li perdonem, té 94 anys, no se'n recordava. Finalment vam trobar un que se'n recordava. Montònega vermella. Agafaven aquest raïm. Agafaven peres d'hivern. Agafaven tomàquets. Tomàquet de Sant Joan, per exemple. Agafaven més tomàquets, del Pepito. Més tomàquets. Agafaven figues, també. Figues, que se'ls podien menjar també en pa, perquè els donaven energia, i les assecaven. En podien fer marmelada, si en algun cas tenien l'oportunitat de tenir sucre. Però sobretot què en feien? En feien això. Algú sap què és això? Algú sap què és això? Arrop i tallaetes. A veure, vingui. Vol explicar-ho? Va, vingui. Aquesta senyora ens explicarà què és això. Com es diu vostè? Jo Maite. La Maite. Arrop i tallaetes. Pugi, que no la veuen, si no. No, gràcies. Els meus avis eren valencians
I aleshores jo ho conec així, arrop i tallaetes. El que passa és la meva mare l'altre dia comentant-ho deia que l'arrop era la marmelada i les tallaetes eren els trossos de fruita confitada. Molt bé. Això, encara que no ho sembli, després ho podeu mirar, fora n'hi ha una mica perquè ho vegueu, és dur, és sec, es conservaria mesos sense nevera i no porta sucre, no porta cap sucre afegit. Amb què està fet això? Això se li pot dir arrop, se li pot dir codonyat, se li pot dir tallaetes, se li pot dir de moltes formes diferents, hi ha moltes receptes diferents i pot quedar una substància sòlida com això o com un xarop tipus com una marmelada o com una mel. Però quina és la característica? Que aquí només hi ha el sucre de les fruites. Aquí ficaven pebrots, albergínies, peres, pomes, tomàquets, codonys, el que fos, qualsevol cosa que tinguessin. I per què ho feien? Sobretot quan, com ara, estava a punt de glaçar o en les properes setmanes havia de glaçar, tota aquella fruita i verdura que tenien al camp i que se'ls hauria fet molt bé, deien, home, l'aprofitarem. L'agafaven. Agafaven conjuntament diferents raïms que tinguessin i els barrejaven amb tota aquesta fruita i verdura. Per què raïm? Doncs perquè el raïm, com que és una fruita molt dolça, aporta el sucre natural, que és el que substitueix el sucre afegit d'una marmelada. Ho ficaven en una olla i ho deixaven coure 1 hora, 2 hores, 3 hores, 4 hores, moltes hores, fins que et quedava això. De què els servia això? Era una font d'aliment molt energètica, això porta molt sucre natural, que se'ls conservava tot l'any. Tot l'any. Per tant, fins que no tornaven a poder collir productes de l'hort o del camp, tenien aquest arrop o aquest codonyat. Què més feien en aquest sentit? Feien panses, que és el raïm sec. Assecaven cérvols, assecaven figues. Tot això són formes de conservació d'aliments que són infinitament més naturals que les que fem servir actualment, fàcils de fer, econòmiques i delicioses. Després, si arriba, en podreu tastar un trosset. Què més feien? Amanides. Podien menjar amanides. Passarem ràpid això. Podien recollir llitsons, roselles, cosconilles, xicoies. Podien recollir flor de malva. Podien recollir flor de viola. Podien ficar moltes d'aquestes verdures en vinagre, perquè abans es feien molts confitats. Confitaven moltes d'aquestes coses en vinagre. Amanides delicioses fetes només amb plantes que creixen de forma silvestre en el seu entorn. Podien fer un plat de mongetes, mongeta del Pinet. Algú la coneix, la mongeta del Pinet? Segur, ja m'ho penso que no. Només les tenen un avi de tota la comarca. Una mongeta que té com a mínim 150 anys d'antiguitat. Boníssima, deliciosa. Verdolaga, la coneixeu, la verdolaga? Sí. La mengeu, la verdolaga? Aquí fora podreu tastar una miqueta de cigrons amb verdolaga. És un estofat boníssim. La verdolaga, a tots els que tingueu horts, des de l'abril fins ara, és el pitjor mal de cap. És com una eruga, com una teranyina que s'estén per tot arreu i ho cobreix tot. Fa unes tiges de color vermell. La visualitzeu, la verdolaga? Això, arrenqueu-ho, perquè si no les cebes no us creixeran. Però foteu-vos-ho, mengeu-vos-ho. És bo, és boníssim, és deliciós. Què més? Bunyols. També feien coses dolces. Són bunyols de saüc. Algú n'ha fet de bunyols de saüc? Agafaven la flor del saüc. I aquesta flor la rebossaven amb farina i cervesa. Cruixent, bo, deliciós. Més cap aquí, ja més reciclant alguns d'aquests coneixements dels avis. Feien una infusió i ficaven gelatina i ficaven uns pètals i et quedaven uns postres naturals però alhora moderns. Això ens ho deia una iaia que els hi feia als seus nets quan anaven a casa seva i deien que d'herbes no en volien. Quan els hi feia això així sí que en volien d'herbes. Què més? Herbacol. Algú sap què és l'herbacol? Això és herbacol. Per què serveix l'herbacol? Per fer recuit, per fer mató. Us agrada el mató? Ara la major part de matons que es fan amb quall sintètic, artificial, però el gust no és el mateix. Antigament el mató amb què es feia? Es feia sobretot amb herbacol. Herbacol era aquest cardo
com una cartofera que punxa. S'agafaven les flors quan començaven a estar seques, aquestes flors es fiquen amb un got d'aigua calenteta, es tovar durant tota la nit i l'endemà es barreja la llet tèbia amb aquesta aigüeta on hem ficat aquestes flors. S'ha de colar, sí, s'ha de colar, s'ha de colar. Sí, si ho piques amb una mà de morter, segons com va millor, depèn. Hi ha gent que ho picava i hi ha gent que no ho picava. La qüestió és que has de fer com una infusió, entre cometes, amb aquestes flors. I ho barreges amb llet, sobretot llet de cabra, es feia. En algun lloc ho devien fer amb llet d'ovella, llet de vaca, però normalment ho feien amb llet de cabra. De què servia? Doncs servia perquè aquella llet, en un moment tenies un mató que era deliciós, menjat amb mel i menjat amb altres coses. Menjat, per exemple, amb un producte que s'elabora a partir d'aquestes pinyes. Sabeu què en podem fer a partir d'aquestes pinyes? Una miqueta és això. Què se'n pot fer a partir de les pinyes de pi? Vostè en sap molt, Després vostè i jo haurem de parlar, Tal com diu aquesta senyora, que hauria pogut fer la xerrada en lloc meu, d'aquestes pinyes de pi en podem fer xarop. Xarop de pi. Com ho fem? Agafem les pinyes verdes. Sí, bueno, aquí s'hi ha de posar sucre. Aviam, el sucre és dolent, però tampoc si en mengem una miqueta tampoc no passa res. Correcte. Totes les coses, en la seva justa mesura, es poden prendre. En canvi, si són... Ah, vostè en fa. Doncs aquesta senyora fa aquest xarop de pi. Vale, perfecte. Perfecte. Acabem en 5 minuts. Aquesta senyora fa aquest xarop de pi que consisteix, tal com molt bé ens deia, en agafar aquestes pinyes de pi tallades. Aquestes pinyes de pi tallades les fica dintre d'un recipient. Pi blanc. Pi blanc. No, pi blanc, perquè el pi negre té les pinyes molt petites també. I encara, per més saludable, el de vet. Sí, això és un xarop, us ho explico, és un xarop que es feia a tots els llocs de Catalunya. A cada indret feien servir les pinyes del pi que tenien més a l'abast. Pi blanc, pi roig, avet... Sí que n'hi havia de millors i de pitjors, però evidentment feien servir el que tenien al seu voltant. No se'n anaven 100 quilòmetres a buscar... Avet també. Qualsevol pinya de pi o d'avet, s'agafa la pinya. Es talla a rodanxes, aquesta pinya. Aquesta pinya que es talla a rodanxes, com heu vist a la fotografia, com podreu veure aquí, es fica dintre una garrafa com si féssiu una lasanya. Lasanya de pinya, lasanya de sucre. Capa de pinya, capa de sucre. Capa de pinya, capa de sucre. Llavors, s'agafa i es deixa 40 dies a sol i serena, de forma que el sucre... Bueno, aquella senyora li va molt ràpid. A la comarca de l'Anoia ho deixaven 40 dies. Què li sembla? Acordem que es deixa fins... No, posem-hi quan el sucre s'afós. Veu? Quan el sucre s'afós. Vostès tenen la garrafa, és igual, quan veguin que el sucre s'afós, ja està fet. Si són un dia, 30 dies o 40, no passa res. Per tant, aquestes pinyes deixen anar el sucre, el suc, i ens queda un xarop. Aquest xarop el colem i en tenim aquest pot. Agafa aquest coloret de color com de mel fosca, com un semblant a la mel de bruc, i això és molt bo, no per fotre't en un pot, perquè porta molt sucre, evidentment, però si algú es fica sucre als iogurts, millor que s'hi fiqui una cullerada de xarop de pi. Si algú té tos i està refredat, a la infusió, en lloc de ficar-s'hi sucre, que s'hi fiqui xarop de pi. Va molt bé per la tos, és molt bo, amb iogurt és deliciós, i com a edulcorant, tot i que el sucre en si hem d'intentar menjar-ne com menys millor, preu per preu, si hem de menjar sucre, molt millor aquest sucre, que almenys porta una substància natural que és beneficiosa per la salut, que un sucre de l'azucarera blanco tal qual. Sí? De qualsevol manera, si el necessites sí, però si no et farà pujar la pressió, Ah, bueno, clar. No se'n pot abusar de tot, tampoc. Però una culleradeta ficat als iogurts és molt bo, després ho provarem. Digues. Amb mel hem fet unes proves. No. Amb mel hem fet unes proves aquest any, però la mel té un problema. La mel, això es conserva, amb sucre es conserva sense res.
La mel, com que no té una part aquosa, per entendre'ns, no està clar que si estigués fet amb mel això es conservés. Per tant, ho estem experimentant, però jo ara mateix no us puc dir que ho feu amb mel, perquè si ho feu amb mel, després us floreix. Sí, però diguéssim que el problema de la mel és que no està clar que es conservés. Llavors, podeu provar-ho, però jo no us ho he dit, d'acord? Seguim, que si no... Per últim, què més feia la gent abans? Ratafia. Aquí tenim un barrilet de ratafia. L'heu provat, la ratafia? Sí? Ratafia, cadascú la fa de la seva manera, amb diferents herbes, per Sant Joan, amb estanar 40 dies, amb nous. Després, si voleu, també la podreu provar. Per tant, realment, després de tot això que hem explicat, a la gent li agradaria tastar tot aquest menjar? Doncs home, jo us ho puc explicar, vosaltres podeu dir que sí, però a la gent li agrada. Al març, a Igualada, vam fer la primera jornada de les plantes oblidades, jornada gastronòmica de les plantes oblidades. El 25 de març, ja podeu apuntar a les agendes, farem la segona edició. Hi ha tastos, hi ha xerrades, hi ha fira, hi ha moltes activitats. Després aquí fora hi ha una llista de correus que si us voleu apuntar i deixar el vostre contacte ja us enviarem informació. I una de les activitats que van fer tastos. La gent què feia? Tastava diferents productes en què es comparava un producte fet amb plantes silvestres o varietats tradicionals i un producte fet amb allò més convencional. Per exemple, 10 amanides, una amanida d'escarola, una amanida d'enciam i 8 amanides fetes amb plantes silvestres, amb arbotes, roselles, llitsons, cosconilles, xicoies. I aquestes herbetes la gent se les menjava i la gent avaluava si els agradaven o no els agradaven, més o menys que el control. Un 8, un 7, un 6, un 5. Vam fer un tast d'infusions, vam fer un tast d'amanides, vam fer un tast de cremes, de purés, vam fer un tast de trinxats, vam fer un tast de truites, vam fer un tast de condiments secs, vam fer un tast de condiments frescos, vam fer un tast de begudes. Tot això, si veniu, apunteu-vos-ho, Vam fer tots aquests tastos. Quins són els resultats, que és l'interessant? De totes aquestes mostres fetes amb plantes silvestres, quan les comparem amb el control, que el control és la cosa més estàndard que acostumem a menjar de forma habitual, és a dir, allò que agrada a tothom, a qui no li agrada l'enciam, tothom es menja l'enciam, hem comparat amb el més bàsic, hem comparat amb el te, hem comparat les begudes amb la cervesa, hem comparat les truites amb la truita d'espinacs, hem comparat amb el més essencial, i el 73% de totes aquestes mostres que la gent tastava i que estan fetes en plantes silvestres els han agradat tant o més que els controls. Per tant, si la gent el primer cop a la seva vida que tasta aquest gust nou, que normalment un gust nou no ens agrada gaire, els hi agraden aquestes plantes, potser sí que és possible, i no és cap entelèquia, no és cap disbarat, intentar que aquestes plantes les puguem reincorporar a la nostra dieta de forma quotidiana, com quelcom quotidià. No han de ser ni millors ni pitjors que res més, però sí que és interessant que si jo em faig un plat d'escarola hi pugui afegir unes herbetes, que si jo em faig un te, un dia en lloc del te em pugui fer una infusió d'herbes, que si un dia em faig una crema de carbassó em pugui fer una crema de borrajes. Això és el que es desprèn. Aleshores, què hem de fer? Què hem d'intentar? Doncs s'ha de fer molta divulgació i hem d'intentar que els productes que estan fets amb aquestes plantes arribin al consumidor. S'han de fer xerrades com aquestes, s'han de fer activitats com el que organitzen aquí a Balaguer. S'ha de fer que hi hagi productors que diguin mira, jo plantaré un camp de roselles perquè sé que hi ha gent que em comprarà aquelles roselles per fer amanida. S'ha de fer que vosaltres, si sortiu d'aquí dient ostres, jo vull menjar xarop de pi, que pugueu trobar la manera de fer-vos el xarop de pi i també de comprar aquest xarop de pi, perquè només així aconseguirem que aquests productes, per una banda, arribin als vostres llars i alhora aconseguirem que hi hagi pagesos que en lloc d'haver d'anar a comprar la llavor al sindicat, agafin i puguin dir no, jo cultivaré una herbota o cultivaré una varietat que és tradicional perquè sé que aquella varietat de la qual jo soc sobirà i de la qual jo puc decidir si la planto o no la planto, la gent me la comprarà, me la valorarà i això serà segur molt més sostenible. Vaig acabant. Amb aquest objectiu hem creat el que és el col·lectiu Eixarcolant per fer recerca, divulgació i desenvolupar productes. Gràcies per haver vingut, senyora. Si estarà per aquí ja la buscaré. Doncs ja la buscaré. Vale. Bé. Doncs ja acabem, de fet, no us volíem comentar res més, us volíem donar les gràcies per haver vingut i ara us animem aquí fora i els meus companys que tenen una paradeta
en la qual hi ha diferents d'aquests productes que els podreu tastar. Podeu tastar-los, si voleu col·laborar en el projecte amb la vostra voluntat també serà benvingut. Us convidem a venir a Igualada i a participar de les nostres activitats, a seguir-nos a les xarxes socials i a cada dia, mica en mica, en el vostre dia a dia, transmetre una miqueta aquesta filosofia, no? Per tant, que tot això pugui anar endavant. Gràcies i perdoneu si m'he allargat molt,